és un orgull des de la Federació Catalana de Tenis, no? Que el primer torneig per clubs que s'organitza aquí a casa nostra, a les instal·lacions de la Federació Catalana de Tenis, d'aquests 15 equips, 11 són catalans. Per tot això em demostra, no, aquesta aposta que en el seu moment, quan la Real Federació Espanyola de Tenis va incorporar als estatuts la modalitat de disciplina del pickleball, nosaltres com a Federació Catalana volem liderar, volem continuar portant pel tenis espanyol i en aquest cas amb la disciplina del pickleball, com tenim, no, amb aquests 11 equips que faran i disputaran aquests dies a les nostres instal·lacions. Sí, la veritat que és un honor que Barcelona pugui ser la sede de la primera competició per a equips d'Espanya. Esperem estar a l'altura. La veritat que des de la Federació Catalana com de l'Espanyola s'ha intentat fer una organització molt compacta i completa a tots nivells i esperem que l'event es pugui realitzar, es pugui dur a terme amb la major eficàcia possible. Va ser un orgull també poder jugar a Madrid, allà a Plaça Espanya, va ser una experiència increïble. I per una altra banda també és un orgull també poder representar el nostre club aquí a Barcelona, on vivim, i també poder donar aquesta visibilitat al pickleball a diferents parts del país d'Espanya. I animem a que molta gent també d'altres esports, o de no altres esports que comenci ara, també s'animi i sigui un esport emergent que està en auge i que mica en mica podem fer-lo créixer tots junts. I al final jo crec que el més important en la fase que ens trobem ara és crear comunitat i la millor manera de fer-ho és a través dels clubs, no? Animem des de la federació i des del Club de Vila a intentar que tots els clubs es registrin i es federin per poder accedir a aquest tipus de categoria, a aquest tipus de competicions i esperem que els propers anys doncs, puguem fer aquest campionat amb una representació més completa. Doncs jo ens feia tenis taula i la veritat és que és un canvi bastant dràstic, sobretot a nivell de les dimensions, que estem acostumats a unes altres superfícies i la veritat era, sobretot la família que es crea, no? Aquí amb el pickleball, també com altres esports com el pàdel, jo és una cosa que em reconforta molt i que sobretot m'anima i m'agrada molt. Bueno, jo concretament jo vinc del tenis i al final és una disciplina bastant diferent, però òbviament el pickleball té certes similituds i al final jo crec que el pickleball està reunint tots els amants d'esport de raqueta, més tots aquells que no han pogut o no han tingut aquesta docència de raqueta, també són per ells aquest tipus d'esport, per tant animo a tot tipus de jugadors, ja siguin del ping-pong, pàdel o qualsevol activitat de raqueta, com aquelles persones que mai han pogut agafar una pala o no han tingut aquesta experiència, perquè realment és un esport per tots.